hipòtesis és com afecten els diferents factors com la temperatura i la llum en l'aparició de macroorganismes o bacteris a les aigües de Can Mercader. La hipòtesis. Tal vez el veneno de la manita faloide, habitualmente perjudicial, sea beneficiosa en casos específicos como aplicaciones médicas y control de plagas. La hipòtesi que he formulat és potser que l'administració del llúpol a les dàfnies provoqui una disminució de la freqüència cardíaca i l'administració de fedra provoqui un augment. La pregunta de recerca seria: saben els alumnes de l'Institut de Cornellà interpretar el llenguatge visual? Si la resposta és que no, com podem transmetre aquesta educació a l'actualitat? La meva pregunta és: si combinem dos sistemes educatius tan diferents com ara el català i l'alemany, aconseguirem un de més eficient? La meva pregunta de recerca és si influeix la proporció d'aurea aplicada a objectes de disseny i de l'arquitectura perquè la gent vegi aquests dissenys amb un atractiu major. Y la pregunta, ¿cómo afectan las drogas a nivel mental, físico y social en los adolescentes?